Soc en Roger i t'explicaré com fer servir l'aplicació de Google Calendar. Aquesta aplicació és un calendari. Serveix per apuntar coses que hagis de fer perquè te les recordi, com per exemple una cita al metge. En els mòbils més nous ve instal·lada i està dins de la carpeta Google. Primer busca aquesta carpeta i fes clic. Després, obre l'aplicació Calendar. Si no està dins la carpeta és que no la tens instal·lada. Per tant, cal descarregar-la. Fes clic en Play Store, cerca Google Calendar i fes clic a instal·lar. Una vegada que estiguis en l'aplicació, busca el dia en què vols apuntar. Per exemple, vols apuntar-te que tens hora al metge el dia 21 de maig a les 10:30. Primer busca el 21 de maig. El selecciones i cliques a sobre. En afegeix un títol, escrius el que vols apuntar. En aquest cas, metge. Ajusta l'hora a les 10:30. Afegeix una notificació, escull quan vols que t'avisi, per exemple, un dia abans. Clica a Adesa. Ja ho tens, espero haver-te servit d'ajuda.